Shalom. En cercles intel·lectuals o pretesament intel·lectuals es blasma l'acceptació dels miracles i del sobrenatural en general com un fanatisme i una superstició. Hem d'aclarir que això és una consideració fal·laç. En realitat, els miracles no són incompatibles amb la raó, ans al contrari. Quan es va produir el miracle de la muntanya del Sinaí, el poble d'Israel va ser preparat amb 3 dies d'antelació abans de percebre amb els sentits la revelació. Es va preparar 3 dies, es va purificar, es va mentalitzar i el tercer dia va rebre la presència de l'Etern amb una exhibició de llamps i trons i d'impressions sensorials i de percepcions també intel·lectuals, perquè es van escoltar els 2 primers manaments directament de boca del Creador, que van fer que aquesta experiència fos ineludiblement veraç. Això passa de la mateixa manera en les experiències que han tingut els savis d'Israel al llarg de la història. Ells eren plenament conscients de que el sobrenatural existia i ho percebien com una percepció constant que formava part de les seves vides. Una altra cosa és que les masses ignorants ho poguessin entendre. Shalom.